Els matins de juliol, el pavelló d'Olot s'omple d'activitat. Bàsquet, patinatge, hoquei i vòlei són algunes de les propostes esportives de l'Estiu Riu, on participen prop de 300 nens i joves. Un any més, el total d'inscrits a les activitats estiuenques que organitza l'Ajuntament d'Olot segueix creixent, amb més de 2.200. La participació doncs, en aquests moments també ha pujat referent a l'any passat. Les dades avui són que hi ha 1.293 nens i nenes inscrits. Aquestes dades no són definitives perquè bàsicament es van fent petites inscripcions durant l'estiu riu, per tant les dades finals les tenim en el tancament de l'estiu i no ara. L'oferta d'activitats és molt àmplia i diverses entitats s'impliquen en la seva organització. Totes elles, però, tenen un punt en comú, el rerefons educatiu. És la valoració de tant dels monitors com de les famílies que participen sobre la vessant educativa de les activitats. Moltes vegades el títol o el nom d'una activitat pot ser molt llaminer, però realment sabem el pa que volem donar i sabem que volem educar en el lleure i per ajudar a créixer a tots aquells infants i joves que hi participen. I la veritat, el que volem agrair molt és la confiança que ens té a les famílies que any rere any van repetint les activitats, vol dir que estan contentes i, per tant, també felicitar a tots els monitors que estan treballant a l'estiu perquè estan fent una molt bona feina i agrair als clubs que col·laboren, a les entitats que estan col·laborant a portar a terme els campus, els casals de natació i cursets i el nadem que estem fent amb nens que no saben nedar d'ESO. A més de consolidar l'oferta d'activitats juvenils, l'Estiu Riu dona feina a més de 80 monitors i joves que fan pràctiques durant el mes de juliol.